Bon dia, famílies. Bueno, veieu, us volia ensenyar les orugues de la processionària, com van. Si us fixeu, ja estan més grans. I aquest és un pi en què aquests dos nius estan molt baixos i es poden veure molt bé. I res, volia mostrar-vos com van creixent, i aquí com es veuen. I res, això. I us faré un vídeo sobre diverses accions que podem fer per combatre una mica la processionària i per mantenir un control biològic que ajudi a mantenir les poblacions